La Pedrera, oficialment coneguda com a Casa Milà, va rebre el seu nom popular de Pedrera, de manera negativa ja que la seva façana ondulada i inusual va ser comparada amb una pedrera. Ho sabíeu? Descobreix això i molt més en el nostre curs sobre el modernisme a Barcelona. Benvinguts al curs Història de l'Art a Catalunya, una proposta del grup Catalonia Parla destinada a promoure, potenciar i dinamitzar la cultura catalana a partir de cursos monogràfics. Aquest curs és dissenyat, ideat i guiat per Fabiola Pretel Xavier, formada en Periodisme i Història de l'Art a la Universitat de Coimbra, Portugal, i amb un màster d'estudis avançats en Història de l'Art a la Universitat de Barcelona. La inscripció costa R$90, 15 euros o $16, i el curs començarà el 26 de setembre. Les sessions seran els dijous, de les 7 a les 9 hores del vespre a hora brasilera. Catalonia. Per la llengua i la cultura catalanes al Brasil.